trobada un ramat d'elefants. Hi havia elefants joves, elefants alts, hi havia elefants grossos, hi havia elefants que eren xicotets, hi havia elefants que eren vells, hi havia elefants de moltes maneres, tots diferents, tots feliços, però tots iguals, perquè tots eren de color gris, que és el color dels elefants. Diu tots, menys un, menys l'Elmer. L'Elmer era diferent, mireu-lo. L'Elmer era de molts colors, era groc, rosa, era taronja, era verd, blau, morat, negre, blanc. Ui, l'Elmer era tutti colori. L'Elmer era l'elefant, a més, més divertit de tot el ramat d'elefants. Sempre que n'hi havia alguna broma, sempre era Elmer el que l'havia començada. Quan ells començaven a morir-se de risa, era perquè l'Elmer havia gastat una d'aquelles bromes. Un dia em va pensar una que seria la més grossa de totes i va decidir marxar a cruzar la jungla. L'Elmer havia decidit que volia ser un elefant com la resta dels elefants i va començar a cruzar a la jungla. Allà es va trobar amb el guepard i li va dir: «Bon dia, Elmer!» Bon dia, bon dia. A l'hipopòtam, que també li va dir: «Bon dia, Elmer!» Bon dia, bon dia. A la girafa, que li va dir: «Bon dia, Elmer!» Bon dia, bon dia. Al lleó, al rinoceront, tots els saludaven i tots li dien: «Bon dia, Elmer!» Bon dia, bon dia. Fins que va arribar allà on volia arribar, a un arbust ple de baies de color elefant, de color gris. Va començar a sacsejar-la i a revolcar-se per totes les baies de color gris que hi havia allí. Quan ja estava tot pintat del suc de les baies i era un elefant de color elefant, que és el color gris, va tornar a cruzar la jungla i la gent l'anava saludant. El lleó li deia: «Bon dia, senyor elefant!» Bon dia, bon dia. La girafa li va dir: «Bon dia, senyor elefant!» Bon dia, bon dia. La zebra també el va saludar: «Bon dia, senyor elefant!» Bon dia, bon dia. L'hipopòtam també el va saludar: «Bon dia, senyor elefant!» Bon dia, bon dia. I ell estava tot content, perquè s'estava donant compte de que ningú no l'estava reconeixent. Quan l'Elmer va arribar on estava el ramat dels elefants, allí estaven tots ensopits, tots adormits. Ui, ningú es reia, no ho havia vist mai. Quin avorriment més gran. Estaven tots els elefants, tots avorrits, i de sobte l'Elmer es va fer «Buu!» i van caure tots d'un susto i van començar a riure. Ja, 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 ja. Segur que has sigut l'Elmer. Ningú més no hauria pogut fer-nos aquesta broma tan divertida. Mira, Elmer, que anar a pintar-te tot per a fer-nos creure que eres un elefant qualsevol. Ja, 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 quina risa, quina risa. Mentre reien, va començar a ploure, vinga a ploure. I tal com anava plovent, a l'Elmer se li anava despintant tot el suc de balla i li anaven eixint els seus llustrosos colors una altra vegada. I van riure com mai havien riscut tant, perquè era la broma més divertida que mai els havia fet Elmer. A partir d'aquell dia van decidir que una vegada a l'any tots es pintarien de colors i que aquell dia seria el dia de l'Elmer. Mireu, si aquell dia veieu algun elefant que va de color gris, esteu-se ben segurs que serà l'Elmer, perquè a ell també li agrada molt disfressar-se. I conte contat, ja s'ha acabat.